Sóc a prop del xicot que tenia una nòvia enderiada a fer l'amor al cementiri. Jo també, com ella, vull que m'acompanyi fins a aquell cementiri de la ment que cada cop m'envaeix més territori de vinyes i sembrats i on hi viuen els amants ja cindits del meu cos. Allà assajaríem udols, exhumaríem carícies i no hi hauria més creus que les que jo em faria d'haver escalat el mur sota estrelles que guaiten amb ulls aclocats de voyeur. Enfilats a les ales d'un àngel que no seria de pedra. El xicot i jo, les seves enderiades nòvies i els meus impenitents amants i tots els morts, d'aquells que encara són calents en el sentit més exultant del mot. Profanaríem la nit.